Va ser Josep Grasset, un vilassacà basat al teatre i que aleshores encapçalava la regidoria de Cultura, qui va considerar que els experts locals de les arts escèniques havien d'assumir la programació teatral del municipi. Per això, des de la seva fundació al setembre del 1999, els integrants dels Amics del Teatre de Vilaseca han vetllat perquè a la cartellera cultural no hi faltés mai l'art dramàtic, amateur i professional. Hem anat teixint una xarxa amb tots els grups semiprofessionals de l'entorn per poder-los donar també una visibilitat i una oportunitat a que vinguin al teatre i també portar caps de cartell de gent coneguda, actors i actrius ja de renom, per també donar l'oportunitat al públic de Vilaseca de que no s'hagin de desplaçar sempre cap a Reus, cap a Tarragona, cap a altres localitats per poder tenir també aquest tipus de teatre. Noms com el de Sergi Belbel i el seu Hamlet 0.1 que entraven en escena aquest dissabte en el marc de la programació dels 25 anys. Enric Cambray va donar vida a tots els papers que apareixen en el primer acte d'aquesta obra de Shakespeare davant la platea del centre, sempre fidel a les propostes dels Amics del Teatre. Un públic que ha acompanyat les dificultats econòmiques tant de la sala com de l'entitat, portades al màxim exponent amb la pandèmia. Ens vam plantejar a veure què fèiem, si continuàvem programant, si vindria la gent, si no vindria. Superat aquest moment, ara els Amics del Teatre viuen un dels moments més dolços de la seva història. Anem creixent amb número de socis, anem creixent amb interès, també hi ha un cert públic que també ve de fora de Vilaseca que també està interessat en la programació que fem i també creiem que hi ha alguna mica de gent jove que també està començant a venir i que això a nosaltres també ens agrada perquè no només volem que la gent d'aquí Vilaseca de tota la vida vingui al teatre, sinó que totes les noves generacions s'interessin per aquest art. A l'aportació municipal, l'entitat hi suma enguany una subvenció de la Diputació de Tarragona que els ha permès duplicar el volum d'una cartellera habitual. La programació dels 25 anys culminarà al setembre amb una festa teatral encapçalada per l'humor d'en Peyu.